cada equip ha anat en una classe a preguntar quins embolcalls de l'esmorzar portava aquell dia. Seguidament, cada equip va compartir les seves dades en un gràfic. A partir d'aquí vam fer un diagrama de barres de totes les classes i un gràfic lineal d'embolcalls d'un sol ús i reutilitzables. Pel que fa a llengua catalana, vam llegir individualment l'article El valor de ser una escola verda de la Sònia Sánchez del diari Ara. Un cop finalitzada la lectura individual, es comentava dins del grup de treball de què tractava l'article i què ens havia cridat més l'atenció. Després, el mestre realitzava preguntes sobre la lectura per veure si havíem entès el que vol dir ser escola verda. Diferentes carteles publicitarios para explicarnos qué era un eslogan. Después de entender su significado, nos reunimos con el grupo de trabajo para hacer un eslogan relacionado con el uso del papel aluminio y sus consecuencias. A la matèria de plàstica vam aprofitar els exemples dels cartells publicitaris que havíem vist a llengua castellana per dissenyar en equips els nostres propis cartells. Aquest cartell servia per conscienciar la societat en la reducció de l'ús de l'alumini aprofitant l'eslògan de castellà. Aquest cartell el vam regalar a la classe que havien fet l'enquesta dels embolcalls. Al coneixement del medi natural, vam llegir en veu alta l'article T'apuntes al rock and roll de la Gemma Castanyer, publicat al diari Ara. A continuació, cada equip de treball va elaborar propostes per a millorar l'ús de l'alumini a casa i a l'escola. Després vam fer una posada en comú per compartir amb tots vosaltres les propostes de millora i escollir les dues millors a través d'una votació. Finalment, cada equip va signar un contracte de compromís per seguir endavant amb una de les propostes escollides.